Hola, som la Rosa i la Bel. Us volem presentar el quadern ortofàcil de segon. En aquest cas, tot en lletra d'impremta. L'objectiu d'Ortofàcil 2 és treballar l'inici de l'ortografia catalana per segon de primària. Als quaderns ortofàcil, l'alumne treballa en paper de manera evolutiva i deductiva. El quadern Ortofàcil 2 gaudeix d'un suport de recursos digitals per l'aula. Tindreu accés directe des del vostre ordinador. Cada docent té el seu entorn que pot accedir-hi a través d'un codi individual. Us presentem les eines digitals d'aquest quadern. Accedim al llibre digital de segon de primària. El primer recurs que trobarem és el llibre digitalitzat, així com el seu solucionari. El segon recurs són els audiodictats. Un altre recurs que trobem són els vídeos amb quiz. I l'últim recurs és exclusivament per docència. Serà el quadre competencial i els indicadors operatius. Ara us fem un resum dels recursos. Per treballar l'aula a la pissarra digital hi trobareu el quadern digitalitzat pàgina per pàgina i el seu solucionari. L'altre recurs són els audiodictats, on l'alumne llegeix, prepara i corregeix els dictats. Els dictats, per una part, van pausats perquè l'alumne pugui treballar-los i després van tot seguit per poder fer correcció. Els següents recursos són els vídeos amb quiz, que estan pensats perquè l'alumne vegi l'ortografia de manera lúdica, amb preguntes grupals d'aula. L'últim recurs exclusiu per docència està enfocat de cara a que pugueu avaluar els alumnes. Estem parlant del quadre competencial, que és un PDF editable que pot editar-lo dintre del vostre entorn o un PDF imprimible. I l'altre recurs són els indicadors operatius. Som conscients que és un quadern de 48 pàgines, no és un llibre de text, però l'editorial troba oportú poder fer-vos unitat per unitat els indicadors operatius. Creiem que Ortofàcil és una molt bona eina per treballar l'ortografia catalana de manera individual, evolutiva, en paper i de manera grupal amb la pissarra digital a l'aula. Moltíssimes gràcies. Gràcies!